Gràcies, senyor síndic, senyora subsíndica. Bon dia a tots, bon dia a tothom. La pregunta que ens hem de fer no és si Andorra va bé, perquè hi va, sinó que la pregunta és molt més exigent. Si som capaços de continuar sent un dels millors països del món. I abans de desgranar aquest petit discurs, donat que ahir va ser l'últim debat d'orientació del nostre cap de govern, vull brindar unes paraules d'agraïment per la feina feta els darrers anys. I s'ha oblidat, però crec que ho hem de recordar, que hem passat uns anys molt difícils, sobretot els anys de la pandèmia. I gràcies a la bona gestió que es va fer, ens en vam sortir d'una forma força positiva. Malgrat van quedar persones pel camí, lamentablement, i van haver-hi molts problemes. Però mirant el retrovisor, la gestió que es va fer d'aquells anys tan difícils va ser molt positiva. I no només va haver-hi la pandèmia, hi ha hagut la crisi energètica, hi ha hagut canvis geopolítics, hi ha hagut problemes de molts tipus i el nostre govern n'ha sabut sortir força gros. I en moments així, amb inflació galopant, amb crisi energètica, amb pandèmia, és molt fàcil criticar. Però al final hem de fer balanç de que s'han fet les coses d'una forma molt positiva. I avui el que volem no és una Andorra més gran. El que volem, i seguim volent, és una Andorra millor. Una Andorra millor per les persones, millor per les famílies, amb una millor economia, amb una millor educació, amb una millor sanitat, amb millors infraestructures, més segura, més ben connectada, més innovadora, amb més oportunitats per tothom. Al final, el futur no pertany a països més grans, més rics, sinó pertany a països que saben adaptar abans que els altres. I a Andorra, pel nostre tamany, podem ser molt més àgils i ens podem seguir adaptant d'una forma molt més ràpida que per dir-ho d'una forma així, que la nostra competència o que el nostre entorn. I ara és moment de seguir demostrant que som capaços de fer això. Arribats avui, i tirant una mica la vista enrere, una de les coses de les quals podem parlar és d'ampliar el model de país, ampliar el nostre model econòmic. I no dic canviar perquè soc i som defensors del que tradicionalment, històricament, ens ha permès arribar on som, que ens ha permès sortir gràcies a la iniciativa de les persones, a la perseverança de les persones, de les famílies, dels empresaris, dels autònoms, dels treballadors, dels funcionaris, de tots, sortir sempre endavant dels moments més difícils. I en aquesta defensa del model tradicional defensem la iniciativa privada, defensem la seguretat jurídica, defensem l'emprenedoria, defensem la fiscalitat competitiva i homologable que tenim, defensem la propietat privada i defensem, com no, la igualtat d'oportunitats i crear encara més oportunitats. I com deia fa un moment, el nostre model no és un model que ha de competir per tamany o per potència, ha de competir per velocitat i per agilitat. En aquesta ampliació de model ens cal una economia forta, perquè és la que et permet sortir dels moments difícils, és la que et permet generar oportunitats, és la que et permet generar projectes de vida. Ens cal seguir impulsant també com es fa el comerç i el turisme, i de qualitat. Ens toca seguir impulsant una administració àgil i eficient. Ens cal continuar amb el control migratori. Ens cal millorar les connexions internes i externes. Evidentment, mantenir la nostra fiscalitat competitiva, com he dit, i seguir mantenint i millorant la seguretat, l'educació, la sanitat, poder garantir un sistema de pensions sostenible a llarg termini i tot això amb un encaix dins de l'entorn geogràfic en el qual vivim i al qual no li podem girar l'esquena. És a dir, l'acord d'associació, que és el que ens ha de permetre no només millorar la sobirania, no només participar amb la configuració de les decisions legislatives que es fan a la Unió Europea, sinó que és el que també ens permet diversificar el nostre model econòmic.
Gràcies a aquests elements podem potenciar, diversificar i ampliar models del teixit econòmic actual, com he dit, preservant els existents, però ampliant-lo a d'altres de nous, gràcies a les iniciatives que s'estan donant a terme cada vegada més, com per exemple la propera inauguració de CATSA, tota la feina que es fa des d'Andorra Business, tot el treball que es fa amb digitalització, tot el treball que es fa amb innovació, elements, tots ells necessaris per configurar aquest paquet que ens ajudi a ampliar el nostre model. En aquest model, avui dia té lloc la incorporació de la intel·ligència artificial, és a dir, aprofitar, com deia, la nostra administració petita i àgil per permetre que Andorra sigui un centre d'intel·ligència artificial, perquè podem oferir qualitat de vida, podem oferir una fiscalitat molt competitiva. Això enllaçat de tots els projectes de digitalització que està duent a terme el govern i els privats, de la mà del potencial que ofereixen avui dia, donats aquests dos grans models de negoci, que són la digitalització i la intel·ligència artificial, doncs el sud d'Europa necessita data centers. A més, Andorra, que pot ser un lloc molt interessant per data centers, ofereix coses que altres països no ofereixen, que és una energia barata, gràcies a la bona gestió de FEDA, i ofereix una climatologia que permet no haver de gastar diners en refrigeració, que és el que necessiten els data centers. En aquesta ampliació de model ens hi cap la biotecnologia, ens hi cap la salut preventiva, la biomedicina, ens hi cap l'economia silver, destinada a les persones ja d'edat avançada, que volen residir en un país tan meravellós com és el nostre, amb tots els serveis premium que podem oferir, seguir impulsant, com s'ha fet fins ara, l'economia esportiva, esportistes, tot el que arrossegui aquest sector de persones que viuen amb i per ells, i, com no, com deia el cap de govern, l'economia del món audiovisual i seguir potenciant l'educació internacional. No hem de perdre de vista que a Andorra es poden instal·lar universitats no destinades només als andorrans i als residents, sinó també destinades a aquelles persones que viuen arreu del món i que es poden matricular a universitats online d'Andorra. I al final, tenir una economia forta és el que permet tenir la millor política social. Al final, sense empreses no hi ha salaris, no hi ha progrés, no hi ha projectes de vida i no hi ha recursos per protegir a les persones més vulnerables. Amb tot això que he dit, d'elements necessaris per seguir ampliant el model, no em vull oblidar que aquesta recaptació, encara acabo de dir, amb aquest canvi de model, ens ha de permetre tenir menys pressió migratòria, menys pressió sobre l'habitatge i, per tant, poder seleccionar d'una forma molt més acurada aquelles persones que volem que vinguin acompanyant-nos en el futur al nostre país. I tot això ens ha de permetre seguir mantenint la nostra sanitat, la nostra educació, reduir, per tant, si l'economia va bé, la dependència de polítiques socials i, al final, tenir un país encara millor del que ja tenim. En aquests elements de canvi de model, ho vaig dir l'any passat, en aquest mateix debat d'orientació, i ara ho tornaré a dir, ens cal una transformació progressiva, per exemple, i insisteixo, progressiva, del nostre teixit turístic i comercial. I això va molt enllaçat amb el que deia de la reducció de la pressió migratòria. En aquest canvi de teixit, podem parlar més fluix, sisplau, consellers? En aquest canvi de teixit comercial vaig incorporar l'element de seguir treballant, com hem fet amb la Conxita Marsol, amb l'estudi de la viabilitat de tenir un IGI ampliat i homologable amb el resta de països de la Unió Europea, per tant, que en els nostres carrers, acompanyant el teixit comercial existent, hi hagin noves botigues, nous comerços, noves empreses destinades a productes que avui dia a Andorra no hi són. I no hi són, entre altres coses, perquè avui dia emportar-se'ls d'Andorra cap a Espanya o França significa fer contrabando. El dia que això sigui factible, si és que ho és, aquestes marques, aquests productes, aquests articles podran començar a incorporar-se al nostre país. Insisteixo,
sempre amb un IGI que sigui homologable per a aquest tipus de productes. I seguir avançant amb la feina que s'està fent des del Ministeri de Turisme en convertir Andorra en aquella capital que sigui realment atractiva per moltes coses, no només per comprar barat, sinó també per comprar qualitat. I això, evidentment, va enllaçat del turisme, és a dir, el nostre teixit comercial no té sentit si no tenim turistes. I, per tant, per reduir la pressió sobre el nostre territori, sobre el nostre ambient, amb totes aquestes coses que vaig desgranant, ens podem permetre, si cada cop hi ha comerços de més qualitat, de més valor afegit, que deixen més impostos i que donen ocupació a persones amb més talent, anar migrant del producte barat amb el qual estem competint avui dia, a anar migrant cap a productes de més valor que ens permeten equiparar-nos a les grans capitals europees amb coses que avui dia no tenim. De manera que els visitants cada dia siguin visitants, els visitants, turistes i excursionistes, que ens aportin més per unitat, és a dir, que cada visitant que ve a Andorra deixi més diners i no vinguin, per tant, a comprar articles barats, que estàs, com aquell qui diu, jugant al negoci del cèntim, sinó productes que deixen realment molts més diners, que permeten generar menys ocupació, però de més qualitat, i per tant cal menys pressió migratòria. Per fer això és evident que estem en un entorn confinat a les muntanyes. Andorra era una terra inhòspita i ha sigut un miracle, perquè aquí se li ocorria venir aquí al mig dels Pirineus amb carreteres plenes de corbes, que realment s'ha de fer un monument a aquelles persones que fan més de 500 quilòmetres per acostar-se fins aquí a passar uns dies. Cada dia més difícil que la gent faci llargs trajectes amb vehicle particular, però al final vehicle particular i autobús és el que ens visita avui dia i, per tant, cal seguir treballant amb la millora de les nostres connexions. S'ha fet amb les millores, amb les connexions, sobretot amb França, amb els parallaus, la millora de les carreteres. Amb el veí del sud, amb Espanya, també s'estan millorant de forma contínua les carreteres, però és evident que no hem de defallir amb l'estudi de la viabilitat d'un transport ferroviari que ens connecti Andorra a l'exterior. Hem de seguir impulsant el potencial que té l'heliport dins de la seva capacitat de volum de persones, però insisteixo, no és un discurs de volum, és un discurs de qualitat, d'enllaçar Andorra a l'exterior sense dependre de la via terrestre, amb tot el que això significa de millora de sobirania. Per exemple, quan hi ha hagut talls de carreteres, doncs estem aquí tancats i no podem sortir. I, evidentment, encara que no sigui Andorra, seguir millorant el potencial de l'aeroport de la Seu, que està donant bons resultats, però que pensem que amb una bona gestió i amb l'establiment de noves connexions encara en pot donar de millors. Per nosaltres no s'ha de perdre de vista, i ho he dit moltes vegades, jo crec que no ho veuré mai, però les noves generacions ho acabaran demanant. La sobirania, com deia ahir vostè, cap de govern, funcional, però en definitiva sobirania, del nostre país també passa perquè algun dia Andorra tingui un aeroport nacional a dins del territori. Jo crec que nosaltres no ho veurem cap de nosaltres, però seran les noves generacions que hauran viatjat més, que hauran vist més coses, més destins i que diran que Andorra realment no és competitiu ni és sobirà si per acostar-te a l'aeroport més proper necessites, amb l'anticipació d'arribar a l'aeroport més al viatge, 5 hores per fer qualsevol desplaçament. Insisteixo, jo no crec que ho vegi, però sí que crec que el futur del nostre país, per atraure persones d'indrets diferents, no dels 400 o 500 quilòmetres a la rodona, per atraure menys turistes però de més qualitat, que generin millors llocs de treball però menys quantitat de llocs de treball, que això ajudi a reduir la pressió sobre el nostre medi ambient, la pressió sobre el territori, la pressió migratòria i la pressió sobre l'habitatge. Calen totes aquestes palanques enllaçades del nostre encaix amb la Unió Europea. Al final, posava un exemple amb una consellera. Tots estem molt contents que es faci una carretera que enllaça la rotonda dels Dos Valires amb Ordino i la Massana per anar a Insal, però és que amb menys construcció, amb menys quilòmetres d'asfalt, tindries un aeroport que realment donaria molta més transformació al nostre país que no una carretera, que és veritat, ens aporta qualitat de vida, però no ens aporta una palanca de transformació. I això no vol dir que hi estigui en contra, el que vull dir és que d'una forma comparativa, amb menys impacte ambiental, tens més palanca de canvi. Però bé, insisteixo, jo crec que això nosaltres no ho veurem.
Arribats en aquest punt, toca parlar d'habitatge, que ha sigut una de les nostres principals preocupacions al llarg de tota la legislatura i crec que hi hem treballat de forma incansable i de forma perseverant. L'Estat al final pot corregir desequilibris, però mai pot substituir de forma permanent el mercat. I estem en contra d'un creixement desendreçat, d'un creixement desbocat i desordenat, perquè Andorra el que necessita és créixer d'una forma progressiva, paulatina, lenta i endreçada, dins els seus límits, dins els plans d'urbanisme, que preservi el nostre patrimoni natural i que preservi la nostra qualitat de vida. Al final no es tracta en cap cas de créixer més, sinó que es tracta de créixer millor, de créixer amb més seny, de donar oportunitats, de generar llocs de treball i de tenir una Andorra on a tots ens hi agradi viure. Això no vol dir que no hi hagi problemes de persones en matèria d'habitatge, però per això s'han fet tantes i tantes mesures per pal·liar, juntament amb totes les mesures de la millora del poder adquisitiu, per pal·liar aquestes situacions d'aquelles famílies més vulnerables. Al final, en el mercat de l'habitatge, l'objectiu ha de ser recuperar en uns anys un mercat funcional, un mercat que funcioni d'una forma natural, acompanyat en aquest moment ja dels centenars de pisos que haurà ficat al mercat de preu assequible, de lloguer de preu assequible al govern d'Andorra, i per tant poder en aquest moment incentivar l'oferta privada, perquè si es pot rehabilitar i es pot construir d'aquesta forma endreçada, amb una administració que acompanyi amb seguretat pels propietaris, al final el millor control del preu de l'habitatge és que hi hagin habitatges suficients per a totes les persones del nostre país. Si avui a Andorra només hi haguessin 10 barres de pa, el preu del pa seria caríssim. Si a Andorra avui hi ha milers de barres de pa, doncs el pa val el que val al mercat. És una simple llei de mercat que, com més es restringeix i es redueix l'oferta, fa que els pisos cada cop siguin més cars. En aquest sentit, cal aplaudir les gestions i les accions que s'estan fent per potenciar que les persones puguin accedir no només a l'habitatge de lloguer assequible, no només les mesures que va anunciar el cap de govern per l'ajuda a aquelles persones que destinen més d'un 30% del seu salari al lloguer, sinó també aquelles persones que gràcies al govern poden avui dia comprar un habitatge, que no són poques. I això és important perquè a llarg termini, dues persones en el mateix moment, si un comença a pagar, anem a suposar 800 euros de lloguer i l'altre comença a pagar 800 euros d'hipoteca, d'aquí 25 anys el que paga hipoteca, gràcies a aquestes mesures del govern, que haurà pagat més o menys aquests euros, més o menys l'interès que hagi variat, versus l'altre que haurà pagat els 800 més l'IPC de cada any i acabarà pagant mensualment molt més de lloguer que l'altre mensualment d'hipoteca, no només tindrem que mensualment tindrà més renta disponible en relació al que està vivint de lloguer, sinó que a més al cap de 20 o 25 anys tindrà un pis de propietat quan l'altre no tindrà un pis de propietat, arribarà el moment de la seva jubilació i encara tindrà més problemes per tirar endavant en relació amb aquella persona que gràcies a les mesures de govern ha pogut adquirir un habitatge de propietat i tenir un projecte de vida molt més sòlid i estable. En aquests elements que parlàvem de l'ampliació del nostre model, evidentment hem de parlar de la pressió migratòria. Andorra ha de poder seguir seleccionant quin és aquell talent que volem incorporar, aquelles persones que aporten coneixement, aquelles persones que són investigadors, que són innovadors, aquelles persones que són residents fiscals interessants, aquelles persones que venen a treballar en sectors que aporten valor afegit. I al final tot això el que ens serveix és, si canvies el model a poc, d'una forma progressiva, cada cop necessites menys persones importades de fora, dic així perquè s'entengui l'esquema que estic fent, cada cop tens menys pressió sobre l'habitatge, cada cop tens millors salaris i cada cop pots tenir aquest país més endreçat amb aquest canvi de model que ens aporti encara més i més rendiments al nostre país des d'un punt de vista
econòmic. Per tant, ens podem permetre el luxe d'arribar a un moment que no creixem amb milers de persones d'any en any, sinó que creixem amb pocs centenars, però aquells centenars de persones que ens interessen. No oblidem que hi ha poques desenes de persones ben seleccionades que aporten molts diners a les nostres arques públiques que ens permeten desenvolupar moltes polítiques des del govern gràcies a l'aportació econòmica que fan al nostre país. Vostès han volgut atacar els comptes propis i la inversió estrangera com els culpables de tots els mals del nostre país. Bé, tots els mals no, de l'habitatge. Però amb l'habitatge vostès han trobat un blanc, una diana, i no dic que l'habitatge no sigui un problema. El que dic és que vostès ho han articulat, ho han fet servir per no donar suport a moltes de les mesures que es fan des de la majoria i des del govern, per tensionar la situació, per provocar, gràcies a la seva hàbil i brillant comunicació, que tot s'ha de dir, ho fan molt bé, ajudar a crispar encara més la situació, quan el que necessitem és temps perquè les mesures donin efecte. S'han fet més mesures de les que mai s'havien fet. Ara no les desgranaré perquè són desenes de mesures. I més enllà de donar el temps necessari perquè les mesures cobrin efecte, es vegin en el mercat de l'habitatge, que tothom va trobant el seu lloc, pot viure d'una forma digna amb un lloguer assequible, el que fan és crispar i crispar i crispar la situació. I dic, insisteixo, vostès són molt intel·ligents i comuniquen molt bé. I a més, com a boc expiatori, la inversió estrangera i els comptes propis de fora. Quan són en realitat persones que poden aportar molt al nostre país. L'altre dia sentia a la ràdio, a Ràdio Nacional d'Andorra, un senyor, inversió estrangera a compte propi, que ell sol ha pagat 10 milions d'euros d'impostos i ocupa un pis. Sí, ocupa un pis que podria ser d'un veí nostre, és veritat. Però sense aquestes persones, i si els anem criminalitzant de forma constant, al final el que estem provocant, i vostès a vegades ens fan hostatges d'aquest discurs, el que estem provocant és que es potenciï la reducció progressiva de l'habitatge disponible. Perquè no oblidem una cosa, aquestes persones que han vingut de fora potser es queden i fan aquí el seu projecte de vida o potser algun dia marxen. Però el pis es queda al país i el nostre parc d'habitatges, si necessitem cada cop més habitatges pel futur, pels nostres fills i pels nostres nets, si no permetem que creixi d'una forma progressiva, cada cop estarà més tensionat. Llavors, vostès els fiquen com a la diana i és un discurs molt fàcil de vendre i que tothom digui no, tens raó, és que la gent de fora ens està fotent fora dels nostres pisos. Bueno, la gent de fora ens està fotent fora dels nostres pisos i la gent de fora també permet que es facin pisos, perquè si no hi ha pisos encara seran més cars. Però, en canvi, no s'atreveixen amb els quasi 19.000 professionals del nostre país que treballen en aquest sector, que representen avui dia un quart de l'ocupació del nostre país, que representen 425 milions d'euros en salaris de persones que viuen a casa nostra, que són de casa nostra, que treballen en un sector on es crea un estoc de pisos que no desapareixeran del mapa i que el mercat farà que pugin o baixin de preu, però que sempre estaran aquí. Però amb aquests no s'atreveixen a atacar-los, perquè aquests, al final, com deia el cap de govern, aquests sí que voten. En canvi, la inversió estrangera, els comptes propis de fora, amb aquests sí que s'atreveixen i els fiquen com a boc expiatori perquè aquests avui dia no voten. Tot aquest model que estic explicant passa per seguir mantenint aquest model fiscal que tenim i, a més, enllaçant el que deia fa un moment de la ràdio, amb l'agilitat de la nostra administració que acabo de mencionar, tenim una cosa que no té ningú. Que et vinguin 10 o 15 persones d'aquestes bones que tributen tant, et pots permetre seguir mantenint una fiscalitat competitiva, seguir invertint en infraestructures i en polítiques socials, culturals, esportives, mediambientals al nostre país, sense pujar ni un sol euro als andorrans, les andorranes i els residents. Perquè un sol d'aquests senyors o senyores que ve a viure al nostre país aporta molt més que milers i milers d'andorrans que per el model fiscal que tenim i les exempcions que tenim no aporten res. No ho dic perquè no vulguin aportar, sinó perquè el model que tenim fa que la meitat de la població no hagi de pagar pràcticament impostos. I tenim una petitesa
que ens permet poder seleccionar aquestes persones tan interessants que tant aporten al nostre país o que a vegades en un moment inicial no aporten, però poden ser aquells unicornis que acabin aportant molt i molt i que ens permet crear ocupació, crear llocs de treball, continuar sent un país atractiu i competitiu dins d'aquest entorn de la Unió Europea en el qual ens hem d'encaixar, on hem de seguir mantenint aquesta fiscalitat homologable i competitiva. Al final, aquesta inversió que ve de fora, ens permet generar cada dia més i més oportunitats i, per tant, treballar cap a una igualtat d'oportunitats en totes les persones. Ens permet seguir generant confiança a les persones del nostre país. Perquè al final, quan un emprenedor ve a viure a Andorra o un emprenedor d'Andorra decideixen invertir al nostre país, muntant una botiga, un negoci, un model, no està demanant privilegis, està demanant deixeu-me assumir un risc que vull intentar generar oportunitats per a més persones. Deixeu-me assumir un risc com a emprenedor, com a empresari, com a autònom, que vull crear llocs de treball, que vull cotitzar, que vull pagar impostos. I crec que és molt negatiu foragitar-los o ficar-los, ja siguin d'aquí o ja siguin de fora, com a bocs expiatoris del problema que tenim de l'habitatge. Insisteixo, el problema de l'habitatge s'està atacant d'una forma com mai s'havia fet i que hem de tenir la paciència de deixar donar fruits amb aquestes mesures, donar resultats amb aquestes mesures i no als 2 mesos d'haver aprovat una llei i una mesura ja estar-la criticant de forma sistemàtica amb grans TikToks i grans Reels, insisteixo que ho saben fer molt bé, i crispar la societat en contra del govern i de la majoria perquè ni tan sols ens han donat el temps de demostrar que anem pel bon camí. Ja per acabar, senyor síndic, senyora subsíndica, seguir defensant un país amb la seguretat física que tenim, amb la seguretat sanitària que tenim, amb la seguretat policial que tenim, que és una de les coses, les seguretats que més valoren els andorrans, les andorranes, les persones que viuen al nostre país, en definitiva, totes les famílies, sobretot quan ens comparem amb els països del nostre entorn, on cada dia hi ha més problemes al carrer. Seguirem treballant per seguir millorant l'administració, la simplificació, la digitalització, seguir potenciant la intel·ligència artificial, no només a l'administració, sinó també als sectors privats, per seguir avançant cap a un estat eficaç, però també un estat competitiu. I quan parlo d'estat, no és només l'administració dels comuns i les agències que hi ha al voltant. Al final és tot, persones, famílies, empreses, que puguem ser cada dia més competitius, cada dia més eficaços, amb una administració que protegeixi la llibertat, que garanteixi les oportunitats, que ajudi a generar cada dia més oportunitats i que generi confiança, que continuï generant confiança als ciutadans. Tot això, com he dit al principi, amb un encaix que sí o sí ha de passar per una bona aliança amb la Unió Europea i, per tant, el dia que toqui, com a defensors que hem sigut del referèndum, fer el referèndum pel sí o no a la Unió Europea i espero que ens hi acabem encaixant perquè realment és un element necessari per la diversificació econòmica, per la diversificació d'oportunitats dels que hi som i dels que vindran i poder tenir un país que creixi d'una forma més endreçada, tenir un país on hi visquem cada dia millor. Els nostres avis van construir un país pròsper i els nostres pares van construir un país modern. Ara la nostra responsabilitat és seguir millorant el nostre país, que no en tinguem cap dubte, encara que alguns ho vulguin negar, és el millor país del món. No volem una Andorra més gran, volem una Andorra millor, millor per tots. Una Andorra més lliure, més competitiva, més pròspera, més segura i sobretot una Andorra que generi i continuï generant oportunitats pels nostres fills. Moltes gràcies, senyor síndic.